la viabilitat d'aquests comicis és el principal centre de la polèmica, podríem dir. És el torn de la Gemma Garcia de la formació de Ciutadans. Què en pensa de l'aterratge incert de les eleccions? Des del nostre partit pensem el mateix, que aquest no és el moment, és una responsabilitat tenir unes eleccions el dia 14 de febrer, amb la pandèmia que tenim, que estan recomanant que ens quedem a casa, que no sortim, que no ens ajuntem. Llavors, és una mica il·lògic que la Generalitat hagin fet aquest decret que no s'ajusta a les mesures que es demanen per poder aplaçar-les, ajornar-les. Esperem que es pugui redirigir, que es puguin aplaçar, que puguin ajornar i que finalment tot el que pugui anar a votar que hi vagi sense por, perquè això significarà que ja estem fora d'aquestes restriccions de mobilitat que tenim a data d'avui. Nosaltres ho tenim molt clar, acatarem el que digui el Tribunal Superior de Justícia. Si finalment les eleccions són el dia 14 de febrer, anirem, allà estarem i sí que exigim al govern, tant el govern com el govern de l'Estat, és que col·laborin amb totes les mesures que calguin, amb totes les garanties que ens ajudin a fer que els ciutadans estiguin més segurs i que hi vagin a votar amb tota la seguretat possible en el moment en què estem. Si el 2020 es va caracteritzar per aquesta excepcionalitat permanent, constant, de constant actualització, aquest 2021 sembla que aquesta excepcionalitat continua, perquè si el Tribunal Superior de Justícia emet una sentència fins al 8 de febrer, significa que són 6 dies abans de la celebració dels comicis. Gemma Garcia, és el seu torn. Com veu el moviment de cadires aquest traspàs que ha fet el ministre Salvador Illa fins al dia d'avui per ser candidat socialista a aquestes eleccions? Nosaltres ja hem dit que des del mateix dia que va sortir com a candidat, que va dir que seria el candidat, que havia de dimitir des d'aquest mateix dia com a ministre de la Generalitat. No es va fer, evidentment, com ja s'ha dit, cada partit pot posar el candidat que vulgui, però nosaltres entenem que des del moment que un candidat diu que serà candidat per a unes eleccions, el normal és que es centri en aquestes eleccions. Però nosaltres hem tendit la mà al senyor Illa per el dia després de les eleccions, perquè no hi hagi, esperem, un tripartit i amb això estem. Ara parlàvem d'una moció de Ciutadans que va presentar al ple municipal però que no va prosperar per sol·licitar a l'AMB la modificació de l'ordenança del tribut metropolità. La formació taronja va obtenir el suport del grup municipal republicà i del Partit Popular, mentre que el Partit Socialista i En Comú Podem s'hi van posicionar en contra. Li volia donar la paraula a Gemma Garcia perquè expliqui en què consistia aquesta moció que finalment no va prosperar. Nosaltres el que demanàvem en aquesta moció és que pensem sempre en la plena crisi social i econòmica pel Covid-19 i el que diem és que a l'AMB el que està fent és incrementar aquesta càrrega fiscal als ciutadans. De fet, els últims 3 exercicis aquest impost ha pujat un 2,2, un 2,2 i un 5% respectivament. Llavors, el que nosaltres creiem és que ja sabem que a desembre es van aprovar unes ajudes fins al 40% per ajudar a les empreses i per empreses autònoms que han tingut que cessar la seva activitat total o parcial, però el que nosaltres demanem és que aquest impost, que estiguin exempts de pagar aquest impost.
també proponíem l'elaboració d'un pla de financiació de transport públic que sigui real, que sigui concret, que sigui segur i que garantitzi la financiació suficient de totes les infraestructures del transport, presents i futures, evitant així que finalment l'objectiu sigui l'eliminació d'aquest tribut metropolità. Creiem també en la necessitat que s'inclogui en el Pla de Direcció d'Infraestructures del 2020-2030 i que es facin les inversions necessàries per pal·liar el desequilibri en les infraestructures existents i que s'adaptin els pressupostos del 2021 a una nova realitat econòmica tras aquest Covid-19. Això és una mica el que demanaven, que s'eliminés, no ara, evidentment, però en un futur, que s'eliminés el tribut metropolità. Gemma Garcia, si vol respondre, no sé si li ha agradat gràcies no sé si li ha fet molta gràcia al portaveu de Republicà alinear-se tant amb Ciutadans en el moment de posicionar-se a favor perquè li retreia que volien rebaixar l'impost de la gent rica amb uns interessos que queden ben lluny de la formació republicana. No, això que deia que aquest és un tribut que el paga tothom, que tothom el que ha de pagar l'impost, independentment del que tingui. Si tinc més o té més, això no té cap sentit. Però és la seva opinió i jo la respecto i li agraeixo que em votés a favor la moció.